Sí, crec que tot i haver les dues derrotes a la Virtus vam donar la cara, l'equip va mostrar molt de caràcter, crec que vam tenir l'opció de guanyar allà. I bueno, després no venia el partit aquest del Betis, una mica entremig, amb baixes també, estàvem cansats, encara que no sigui excusa, però bueno, el partit estava una mica mal col·locat i bueno, però sabíem que estàvem treballant bé, que teníem ganes de seguir acabar bé la Lliga i crec que València es va demostrar que tot l'equip tothom va sumar, tothom va portar i bueno, molt contents perquè era una pista molt difícil per nosaltres. Bueno, allà vam perdre, és un equip molt físic, han anat de menys a més a la temporada, estan jugant bé ara, estan a semifinals d'Eurocup i si volem agafar més distància amb els perseguidors és una qüestió ideal per guanyar, per seguir mirant cap amunt, intentar atrapar el sisè, el setè, el sisè o el cinquè i res, hem de guanyar perquè és un partit que et dic, molt important per nosaltres, ara només tenim un partit, ens podem centrar més per preparar el partit contra Gran Canària i molta motivació. Sí, ara és un canvi, és veritat que només queda un mes, però tenim més de temps per preparar els partits, és important també poder descansar, poder analitzar el rival amb més de temps, al final sempre va bé per nosaltres. El canvi sí que és cert que a nosaltres ens agrada jugar, no entrenar, també ens agrada entrenar, però jugar ens agrada més i ara molt de temps per preparar els partits i segur que ens anirà bé. Important perquè hem sumat una nova victòria que ens apropa més a l'objectiu que tenim. Contents perquè vam jugar bé, jo crec que vam ser capaços de passar-nos bé la pilota, de defensar bé a un equip d'Eurolliga, i era el repte que també teníem, guanyar un equip d'Eurolliga fora de casa, ho havíem aconseguit amb Baskonia a casa, però no fora de casa. Però també és veritat que hem de disfrutar de les victòries, però ja centrats en el següent repte, que també és prou important. Jo crec que durant la temporada passen moltes coses i passen moments. Sí que és veritat que hem intentat sempre ser un equip molt coral, hem intentat ser un equip sempre que no ser determinants per un o dos jugadors, sinó intentar juntar els màxims jugadors possibles i segurament a València, per les circumstàncies i també segurament pel tipus de defensa que ens va fer València, vam ser capaços d'entre tots sumar. Però això és cada partit és diferent, el que sí que és cert és que veníem d'un mal moment, de 3 derrotes seguides, i crec que l'equip es va aixecar bé, però hem de continuar. No, jo ho vaig dir quan vam jugar a Gran Canària, ara mateix un dels millors equips del 2021, un equip que s'ha reformat totalment durant la competició, i això ho poden fer molt pocs equips, si no tens un poder econòmic és molt difícil. Jo crec que Gran Canària fa anys que està sent una estructura molt forta, han demostrat a l'Eurocup que han fet un molt bon camí i espero que nosaltres siguem capaços de saber la importància. És un rival directe, és un rival que vol entrar entre els 8 primers i nosaltres hem d'intentar seguir el nostre camí i això passa per seguir sumant victòries i sobretot a Badalona.